La percepció lúdica que sol tenir de les arts escèniques comporta que ni els artistes ni la resta de la societat siguin conscients dels efectes que aquestes activitats tenen sobre la salut dels artistes. Un se sorprèn a saber que més d'un 75% d'ells acaben lesionats, sovint obligant-los a frenar o donar per acabada la seva carrera. La Fundació Ciència i Art es va crear l'any 2001 per intentar donar a conèixer aquesta situació, per millorar els coneixements sobre els problemes que afecten aquest col·lectiu i per formar els artistes, els docents i els professionals de la salut sobre aquests aspectes. La Fundació Ciència i Art organitza, realitza i participa en congressos, xerrades, cursos i tallers tant per als artistes com per als professionals de la salut i docents. Atenent que la medicina de l'art és una especialitat de recent creació, encara es necessita dedicar molts esforços a la investigació de les causes de les afeccions d'aquest col·lectiu. En els seus projectes, la Fundació Ciència i Art intenta interrelacionar professionals de totes les branques de la ciència i implica en la seva recerca no només els seus propis professionals, sinó també els dels centres de referència. Per aconseguir un màxim impacte de la tasca de la Fundació, es compta en la complicitat també del món artístic. Aquest, a banda de contribuir en la millora dels coneixements, també ajuda a donar visibilitat a la tasca que es fa i permet explicar a la societat més fàcilment aquesta problemàtica.